Bon dia, soc Josefa, ja estic així a treballar. Bueno, avui vos tinc que contar una coseta que mos contava ma mare de quan la guerra, que ella estava en companyia d'una tia meua en els marquesos de Corralrubio, es diu Corralrubio el poble, i elles estaven, ma tia de cuinera, ma mare d'ajudant en ella. I diu que una nit estaven dormint, toquen a la porta i apareixen uns quants, dient que s'emportaven els homes, pastors, llauraors, els que n'hi havien allí treballant per la casa perquè ese marquesat té totes les terres quasi d'allí. I diu ma mare que quan pues no s'ho esperaven, allí tot... Imaginar-se no puguem perquè no ho han viscut, però te pots imaginar. I quan carregaven el camió, dient que se'ls emportaven, no sé si a on dient, antes d'arribar a l'altre poble, al següent, que era Bonete, pues allí en un descampat, pues allí es mataven. I després, el dia següent, ma mare diu que és, un tio meu, també un cosí, sempre en els pobles, quasi tots són família, i després contava ma mare, també, de la guerra, perquè mon pare no volia anar. Mon pare estava a disgust sempre mos ho contava i plorava. I quan va acabar la guerra, què passa? Que com era jove, antes de la guerra, li van fer la mili, allà en Bétera. I a cada poc se fugia i se'n venia a Bonete. I ahí tenies la Guàrdia Civil buscant a mon pare. Així 6 anys, perquè com se n'anava a casa a veure la dona, perquè es van casar jovenets, es van casar en guerra. Pues res, un cacau. El pobre home sempre plorava quan sentia l'himno de Zaragoza. No sé si en recordeu, quan el posaren en la ràdio que posaven l'himno de Zaragoza. Pues plorava i tot, no volia ni sentir-ho, li agradava molta pena. En fi, ja vos contaré un altre dia més cosetes, perquè avui me n'he recordat d'ella, però me'n vindrà més. Bueno, adeu, panda!